aquí i que havia marxat i que en algun moment donat hem criticat TV3. Jo he criticat TV3 obertament perquè hi ha hagut moltes coses que no m'han agradat. Però, no sé, crec que està en un procés, un altre cop, d'obertura TV3. Crec que va passar per un procés de tancament, de tenir un públic i no voler-ne més. Però hi ha qui et dirà que això és perquè s'està espanyolitzant. Però és que quin problema hi ha en espanyolitzar-se? En quin país vivim? Què pone en tu DNI? No t'estava dient en quin país vivim en el sentit de vivim a Espanya, no. Que la realitat social... Jo, si tu em diguessis, no, vivim a un país que es diu Catalunya, i em semblaria una resposta sensacional i que fins i tot compartiríem. Jo crec que és bo que TV3 faci productes que es vulguin veure al barri de Bellvitge, al barri de Sant Ildefons, a llocs on potser la penetració de TV3 havia estat més gran en altres moments de TV3, no ara. I crec que el que passa és que l'audiència que té TV3 ja és molt gran, anant a aquest nínxol de mercat, i jo crec que podria aspirar encara a més. Potser perdent una mica d'audiència de l'altra banda, però a mi m'agradaria que una tele pública a Catalunya fos més transversal.